Si us sembla, comencem. Si ve Fernando Cantos, ja s'incorporarà. Bona tarda. Sobre la sessió extraordinària de ple de la corporació, quan són 2:45 d'avui, d'avui 27 d'abril. Felicitats als Montserrats. Abans de començar, si us sembla, com que tenim dos plens un detrás de l'altre, si el primer ple, que són de les dues mocions, s'acaba abans d'hora, abans de les 8, podríem continuar i no esperar fins a les 8. Ho farem així. Comencem, doncs, en la sessió extraordinària. El primer punt seria aprovació, si escau, de la moció del projecte de nova construcció de l'Institut Escola 3 d'abril de Móra la Nova, presentada pel grup municipal d'Esquerra Republicana. Aquesta moció va ser presentada en comissió informativa. Si el grup d'Esquerra Republicana vol fer una presentació aquí també, ara és el moment. Llegiré la moció. Un dels equipaments necessaris i urgents que tenim pendents a les Terres de l'Ebre és la construcció de l'Institut Escola de Móra la Nova. Aquesta actuació és cabdal no només per poder oferir més i millors prestacions educatives, sinó també per evitar que els alumnes continuïn estudiant en mòduls prefabricats durant molts anys més. L'escola actual, construïda als anys 40 i remodelada diverses vegades, l'última el 1996, es troba mancada d'espais degut a la incorporació dels estudis d'educació secundària obligatòria que es van començar a impartir el curs 2011-2012. El dia 3 de desembre de 2010, la directora territorial d'Educació en aquells moments, la senyora Àngels Rojas, va fer pública la creació de l'Institut Escola de Móra la Nova, juntament amb tres centres més. Però des d'aleshores, en els pressupostos del govern de CiU, a la Generalitat no s'ha destinat cap partida pressupostària per a la creació d'aquest nou centre. El grup d'Esquerra Republicana de Catalunya, d'acord amb aquesta demanda, durant els anys 2011 i 2012 va presentar esmenes als pressupostos de la Generalitat de Catalunya demanant la incorporació d'una partida pressupostària per iniciar la nova construcció d'aquest equipament educatiu. Aquesta esmena no va ser incorporada pel govern de CiU. El 9 de setembre del 2011, el ple de l'Ajuntament de Móra la Nova va aprovar per unanimitat la incoació de l'expedient de la cessió a la Generalitat dels terrenys per a la construcció de l'Institut Escola. Vist que el projecte de pressupostos de la Generalitat pel 2015, presentat pel govern de CiU, no incorporava cap partida per a aquest centre, que la necessitat de construir-lo no es podia retardar per més temps i que la situació de crisi econòmica no havia de servir d'excusa perquè els alumnes poguessin disposar d'un centre escolar digne i de qualitat tal com necessiten i es mereixen, el grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya va presentar-hi per tercera vegada una esmena. En aquesta esmena es va demanar que s'habilités una partida pressupostària per tal de redactar el projecte de nova construcció de l'Institut Escola 3 d'abril de Móra la Nova. Després de diverses negociacions, el govern va aprovar incloure en els pressupostos de la Generalitat una partida de 200.000 euros per redactar aquest projecte. El dia 29 de gener es va dur a terme un ple a l'Ajuntament de Móra la Nova on l'equip de govern va celebrar la concessió dels 200.000 euros. Durant la intervenció es van pronunciar en diverses ocasions la paraula ampliació, actuació que no estava contemplada en un primer moment, ja que des de l'Ajuntament s'havien comprat uns terrenys per poder ubicar el nou Institut d'Escola. El grup municipal d'Esquerra Republicana de Móra la Nova, davant la possible ampliació de l'actual edifici, volem mostrar la nostra disconformitat per l'escàs espai que hi ha a l'actual centre educatiu. Així mateix, també s'hauria de reconsiderar la ubicació plantejada en un primer moment per l'equip de govern, ja que els terrenys proposats estan en una zona amb complicada circulació i difícil estacionament. I, a més, es poden considerar uns terrenys perillosos degut a la seva proximitat a la carretera nacional Eix de l'Ebre, on diàriament passen camions que transporten matèries perilloses. Aquesta és una obra cabdal al municipi i no podem equivocar-nos prenent decisions que afecten a tots els nostres veïns i, en concret, als nostres xiquets. Creiem que aquesta ha de ser una decisió premeditada i consensuada entre els diferents representants de la comunitat educativa. Per tot això, el grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya proposa al ple l'adopció dels següents acords.
Primer, mostrar al Departament d'Ensenyament la disconformitat de tot el consistori de l'Ajuntament de Móra-la-Nova davant la possible actuació d'ampliació de l'actual Institut Escola. Segon, demanar al Departament d'Ensenyament que l'actuació que s'ha de realitzar a l'Institut Escola 3 d'abril sigui de nova construcció. Tercer, reconsiderar la ubicació del centre educatiu proposada al carrer Lluís Companys. Quart, crear una comissió municipal amb la presència de tots els partits representats al consistori, l'AMPA i la direcció de l'IE 3 d'abril, per tal de poder establir amb el Departament d'Ensenyament un calendari d'actuacions i inversions per a construir el nou centre. I cinquè, fer arribar una còpia d'aquests acords al Departament d'Ensenyament, al delegat del Govern de la Generalitat a les Terres de l'Ebre i a tots els partits polítics amb representació al Parlament de Catalunya. Pues bueno, la moció és esta i queda bastant clara. Gràcies. En comissió informativa, per part del nostre grup ja vam dir que la votaríem a favor i l'única objecció que hi posàvem era que hi havia un punt de la moció en què no estàvem d'acord, que era el punt 3, amb el tema de la ubicació. Es va parlar de que el mateix grup d'Esquerra ho pensés, si ho mantenia o si ho posava entre parèntesi o si ho retirava o guardava. A veure, nosaltres hem decidit no retirar-ho, però és que considerem que el verb que hem utilitzat, reconsiderar, és un verb que és un verb de diàleg, una mica de parlar sobre el tema. Reconsiderar la ubicació del centre educatiu, nosaltres com que no veiem que siguin uns terrenys adequats per a fer aquesta obra, per tant, no sé, creiem que s'hauria de parlar i per això també el punt 4 diem de crear aquesta comissió perquè seria el lloc idoni per a parlar de tot això. Com que una mica del que es desprèn de la lectura i l'exposició que tu fas del punt 3 i el punt 4 és que el tema podríem dir que està obert, nosaltres donarem suport a la moció. Entenent que, bueno, ja vam expressar la idea que en teníem, que probablement en molts altres llocs, ara no els tenim com a exemples, fins i tot en ciutats grans, els centres educatius se troben doncs, al mig de vies importants i en altres llocs del país també es deuen trobar doncs, en llocs doncs, singulars. I pel que fa a la comissió que proposés doncs, calendari d'actuacions i inversions, doncs, també és bo que l'Ajuntament, que els pares d'alumnes tinguin veu en aquesta comissió, entenent que al final també és el Departament d'Ensenyament qui dictamina, qui executa l'obra. Però bueno, jo crec que el Departament d'Ensenyament el que ha de fer amb bon criteri és ser receptiu al que li expliquen des del lloc. Per tant, m'ho sembla bé. Fernando, estàvem debatent la moció d'Esquerra, si vols, sobre el... A mi em sembla bé la moció i el tema de canvi d'ubicació també ho considero prioritari. El lloc que se va adquirir no estava massa a prop de la carretera i, de fet, crec que estic d'acord al 100% en la moció. Tots us votaré favorablement. Gràcies. Doncs, si us sembla, passem a votació. Vots a favor? Gràcies. S'aprova per unanimitat. El segon punt també seria l'altra moció sobre el servei sanitari al CAP de Móra-la-Nova, si la voleu presentar. Faré la lectura de la moció. Moció per al servei sanitari de qualitat al CAP de Móra-la-Nova. Al grup municipal d'Esquerra de Móra-la-Nova li continua preocupant tot allò que pugui afectar l'assistència sanitària de la població. Ja fa quasi 4 anys que tots els municipis adscrits a l'ADS de Móra-la-Nova tenen d'anar a l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre els caps de setmana i festius, degut a la decisió política del Departament de Salut de la Generalitat de tancar les guàrdies els caps de setmana al CAP de Móra-la-Nova. Com molt bé sabem, el tancament no va ser degut a una problemàtica econòmica. El motiu va ser i continua sent purament polític. Arribats en aquest punt, considerem que no es pot deixar de banda la repercussió que això està suposant a totes les poblacions que depenen de l'ABS de la nostra població i que tinguin un centre d'atenció continuada d'urgències al CAP de Móra-la-Nova
Hi ha temporades on demanem, hi ha temporades on la demanda d'assistència és més elevada i on els temps d'espera s'eternitzen, mentre els pacients esperen ser atesos a la sala de triatge de l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre, més de dues hores en temporada de grips o de qualsevol altra epidèmia. Darrerament, ens preocupa també el nou sistema d'accés a la visita diària. Fins no fa gaire es podia anar al CAP per demanar hora o bé trucar per telèfon. Ara, quan una persona truca per telèfon, ho fa i se'l deriva al 902, on li donen hora per a dos dies vista, en el millor dels casos. Des d'Esquerra, ens fem nostres les queixes esteses en el poble, per la dificultat que tot plegat significa, sobretot per la gent gran i pel retard en les visites dels nostres convilatants. Per tot això, el grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya proposa al ple del segon acord. Primer, demanar a l'ICS i al CatSalut i al conseller de Salut tornar a fer l'atenció continuada de dilluns a diumenge i festius al CAP de Móra Nova. Segon, que es desactivi el 902 i tornar a demanar hora de visita directament al CAP de Móra Nova. I tercer, fer arribar còpia d'aquests acords al Departament de Salut, al delegat de Govern de la Generalitat de les Terres de l'Ebre i a tots els partits polítics en representació al Parlament de Catalunya. Abans d'entrar a les consideracions, voldria dir-li al secretari que fes constar en acte, acompanyant d'aquesta moció, que la petició, que aquí no ho fica, és en horari diurn. ¿Vale? És a dir, demanar a l'ICS i al CatSalut, al conseller de Salut, tornar a fer l'atenció continuada de dilluns a diumenge i festius en horari diurn. I ara passaré a fer la consideració d'aquesta moció. La moció la presentem perquè cada vegada veiem que teníem un servei que era el servei d'urgències dels caps de setmana i festius a Móra Nova. El servei era un servei molt bo, on realment el temps d'espera dels pacients, dels vilatans o dels pobles veïns, dels veïns dels pobles que estaven a la base de la nostra població, doncs, tenien una atenció prou bona, que no tenien que fer cues ni entrar en una sala de triatge, i creiem que tot això, com fica la moció, va estar donat al final del tripartit amb una decisió que creiem que no és econòmica, sinó que va ser purament política. I per tant nosaltres hem fet ja durant aquesta legislatura algunes demandes sobre aquest tema, presentant mocions i algunes protestes davant del CAP, i creiem que cada vegada anem a pitjor, i a més en el tema de les trucades creiem que, a part que s'ha de pagar la trucada amb 902, això el que li està donant és un servei més dolent a el que és la sanitat dels nostres veïns. Res més, entrar en consideració això són els partits polítics i a veure què tenen. Gràcies. Fernando? Evidentment votarem a favor de la moció. Simplement estem d'acord amb Jesús que un servei del cap de setmana, sobretot del cap de setmana, que el poble no representa més que dos professionals, un metge i un enfermer, i també de forma... La població de Móra Nova té 2.000 i pico habitants, 3.000, que vora 3.000, és una població quasi tan gran com Móra d'Ebre. Jo crec que tindre aquí un servei metges no estaria malament. El tema del 902 és una cosa que sempre és absurda. Aquests números de telèfons són descentralitats, però és per distribuir el servei. Si des d'allí es distribuïssin a altres pobles, doncs diria, vale, quan Móra Nova estigués ple, mandaria a Móra d'Ebre o a un altre lloc, però aquest número de telèfon per distribuir a Móra Nova exclusivament ja estava bé com estava abans. La tenien directament al CAP i des del CAP ens donaven la visita. Crec que era un absurd, no entenc a qui ho veia, i jo crec que la moció és correcta i votaré a favor. Gràcies. El nostre grup també votarà a favor, entenent que hem de reivindicar per pura lògica el màxim de servei i de qualitat del servei, tant sigui al CAP, al Centre d'Assistència Primària, com en algun altre organisme que depengui de l'administració. En la mateixa comissió informativa de la setmana passada vam fer alguna matisació. Vindria per la banda de la lectura detallada de la moció,
la decisió que es va prendre, decisió política, és evident, totes són decisions polítiques, però són decisions polítiques en base a criteris, doncs unes vegades econòmics, altres vegades demogràfics o mèdics, com és el cas, com podria ser el cas d'aquí. Nosaltres entenem que probablement sí, que era una decisió no únicament per al cap de Móra la Nova, sinó tots centres mèdics similars del país. Nosaltres no som ni més guapos ni més feos que els altres, i per tant doncs ens va tocar també d'aquesta manera. I pel que fa al tema del telèfon, és evident, no és el mateix establir un sistema de concertació de visita per a una població de 50.000, 100.000 habitants, mig milió d'habitants, que per un poble de 3.000 habitants, on les dinàmiques de funcionament de la gent i d'una bona part dels usuaris del CAP doncs, són les que són, i fins i tot hi ha gent doncs, que demana visita allí mateix. I a més, un 902 és un número no gratuït, per tant, aquí no hem guanyat, clarament. El signe del nostre vot és afirmatiu. Si no hi ha cap més matisació, podríem... Sí? Sí, no, el tema que has comentat sobre el tema polític o econòmic. Nosaltres creiem, i fa dies que ho denunciem, i creiem que això funciona així. La població de Móra la Nova, en aquest cas, perd un servei, però és que, a més, creiem que amb aquesta decisió política s'afavoreix amb una empresa privada. Una empresa privada que és Sagesa. En aquest cas, Sagesa està rebent uns diners, si no recordo malament, uns 12.000 euros per tindre l'assistència que nosaltres tenim a Móra la Nova. Uns 12.000 euros. Llavors, a part d'això, els responsables, és a dir, els treballadors de l'ICS, que són els metges i infermers, atenen tot el que és accidents laborals, accidents de mútues, mutualitats, gent que té assegurances, i això abans ho cobrava l'ICS i ara ho cobra l'Hospital de Móra d'Ebre, en aquesta casa Sagesa. I, per tant, el personal ho paguem nosaltres, la Generalitat, i està treballant per un bé social, però a la vegada li està donant un negoci i una aportació econòmica amb aquesta empresa. Per això nosaltres diem que no solament hi ha una decisió política, també és econòmica, però econòmica en aquest cas per afavorir una empresa privada. I nosaltres no estem d'acord amb això, i fa temps que ho diem, i amb aquesta moció reivindiquem això i reivindiquem tot el més. I crec que això s'ha de canviar. Gràcies. Si us sembla, passem a votació ja. Vots a favor? Gràcies. S'aprova per unanimitat. Passaríem ara, doncs, al segon ple, que és l'ordinari, amb un primer punt, que seria l'aprovació de l'acte de la sessió anterior de data 25 de febrer. Si hi ha alguna observació que es vulgui fer sobre l'acte d'aquell dia, aprofitem ara l'ocasió. Doncs, si us sembla, la donem aprovada per assentiment. Passaríem al segon punt, que seria aprovació inicial del reglament regulador del sistema de sanejament del polígon del Molló al terme municipal de Móra la Nova i Tivissa. Sí, es tracta d'un reglament que doncs, regula els aspectes tècnics del sanejament del polígon industrial del Molló. Doncs, amb el benentès que és un polígon que està preparat doncs, per a que les empreses s'hi puguin instal·lar, i que mancava aquesta regulació que, per altra banda, ens demanava també l'Agència Catalana de l'Aigua, i que doncs, a grans trets es tracta d'un procediment d'aprovació de reglament. En l'aprovació inicial, submissió d'informació pública, i una vegada doncs, passat aquest període d'informació pública, doncs, l'aprovació definitiva per poder, diguéssim, ja passar a l'aplicació. Quan el contingut del reglament doncs, és un contingut d'un reglament de sanejament típic, es regulen els límits que admet la depuradora, i es regulen els actes de controls doncs, per si hi ha algun supòsit que generi alguna dificultat o algun problema tècnic d'abocaments. És un reglament doncs,
típic en aquest sentit. Gràcies. Ja ho ha explicat el secretari. Es tracta d'un reglament operatiu per fer els controls preceptius de funcionament de tota classe d'abocaments, principalment, i altres gestions que es fan típiques en emergències, en un polígon industrial. Si hi ha alguna observació que es vulgui fer per part dels grups? No? Doncs, si us sembla, passaríem a votació. Vots a favor? Gràcies. S'aprova per unanimitat. Passaríem al tercer punt, que és l'aprovació inicial de les bases reguladores dels ajuts econòmics de caràcter individual per l'assistència de nens a la llar d'infants municipal El Comellà. Sí, doncs són unes bases de subvencions el que es passa a aprovació. També, doncs, en quant al tràmit, es tracta de l'aprovació inicial per sotmetre-les posteriorment a informació pública i s'aprovades definitivament. Es tracten de les bases que aquests anys endarrere ja havien vingut regulant aquests ajuts a llar d'infants, i dic a tret general que la baremació té en compte uns criteris de priorització en funció de les realitats socials de les diferents famílies i també de la renda. I que una vegada aprovada es farà la convocatòria i s'informarà a tothom per al que es pugui acollir. Gràcies. Són les bases que s'aproven anualment. La preceptiva toca que ara també ho passem a ple. Es va informar en comissió la setmana passada. Alguna observació? Però, a veure, aquestes bases, per fi, respecten el principi de necessitat de la subvenció. Me refereixo, jo us vaig dir l'altre ple en relació amb les altres bases, que eren les d'estudis, transport d'estudis, subvencions de brossa, tot això, que es tenien que aplicar criteris econòmics, que tenia que haver un criteri sobre renta de la unitat familiar i un criteri d'empadronament per evitar l'efecte crida, evidentment un mínim d'empadronament al poble, i després que rebin més o menys en funció de la renta familiar. Per fi, en aquestes bases es veig que estan inclús aquests criteris. Com sabeu, jo l'altre ple, el ple passat, en diverses bases vaig votar que no, precisament perquè aquests criteris no sortien. Us felicito que per fi feu unes bases que tinguin una correlació amb la capacitat econòmica de la gent, que és el que es busca. No és el mateix donar una subvenció a una persona que pot ser milionària que donar-la a una persona que ho necessita. Té que haver una proporció. No dic que tothom tingui dret a alguna petita subvenció, però té que haver una proporció en funció de les necessitats. I aquestes bases per filars, no sé si estaven l'any passat igual, però de fet les de transport escolar, les de subvencions de labors i tot això no tenien cap criteri, i aquestes sí que ho tenen. Jo crec que com mínim aquestes també fetes, votaré que sí. Gràcies per part del grup d'Esquerra. Gràcies. L'any passat també tenien les mateixes característiques aquestes subvencions. Bé, també en comissió va ser debatuda bastament una mica la filosofia de les diferents classes de subvencions. Els criteris de tots són coneguts. Si us sembla, passem a votació, doncs. Vots a favor? Gràcies. S'aprova per unanimitat. Passaríem al quart punt de l'ordre del dia, que seria el sorteig dels membres de les meses electorals a constituir el dia 24 de maig de 2015 amb roda nova amb motiu de la celebració de les eleccions municipals 2015. Sí. Doncs, seguint les instruccions que la Junta Electoral ens facilita, s'ha procedit al sorteig. Hi ha un any i en quatre meses per a les eleccions municipals. El que faré és llegir el resultat d'aquest sorteig i dir que una vegada és que el que es fa amb aquest acord és... Sí. Una vegada la gent el que es fa és comunicar-se-li el nomenament a partir de demà, en els dos o tres dies següents, perquè puguin rebre el nomenament i sàpiga el seu càrrec.
la primera mesa, els titulars, el president és Robert Iberia Català i el primer vocal i el segon vocal, Catalina López Vela i José María Alabar Creus. I ara llegiré doncs, el que són els suplents de president, Javier Anglada Morón i José Casado Escrivá, i els dos suplents de vocal, Pedro José Lechuga Sánchez i Joan Lua Gómez, i del segon vocal, María Ángeles Carnicero Vicente i Xavier Bladé Usac. De la segona mesa, els titulars, president Nil Nogués Carranza, primer vocal Ana María Rosselló Soler i segon vocal Raquel Pérez Cervelló. Els dos suplents de president, Anna Pedret Grau i Meritxell Pedraza Hernández. Els dos suplents del primer vocal són Josep Madico Montaña i Xavier Reyes Pedrola. Del segon vocal, Anna Mirabete Manresa i Fèlix Treig Faneca. La següent mesa, la tercera, president Roger Abella Rubio, primer vocal Plácido Burgueño Escudero i segon vocal Júlia Llorenç Rojals. Els dos suplents de president, Lluís Crespillo Llorenç i Lluís Gironès Pedrol. Els dos suplents de primer vocal, Miguel Aguilar Vázquez i Pedro Carreras Monge. Del segon vocal, els suplents, Francesc Font Hernández i Raúl Anadón Chortó. I finalment, l'última mesa, el president és Joan Plaza Domènech i el primer i segon vocal, Rosalía Usac Burgos i Demetrio Ruiz Muñoz. I els suplents de primer president, Carlos Piñol Domènech i Domingo Pedret Risco, de suplents de primer vocal Manuel València Moreno i Joan Oller Xerta i de segon vocal Ismael Moreno López i Sergi Martos Baquer. Aquest és el resultat, sí. No sé si hi ha res a dir. Sí, jo voldria fer una pregunta al secretari. Com funciona aquest sorteig? Com se fa? Quins mecanismes s'utilitzen? Des del començament que es genera tot el mecanisme, anem rebent instruccions des de la Junta Electoral i des de la subdelegació. Entre d'altres, rebem un programa informàtic on està volcada tota la base de dades, on surten totes les persones que són electores del municipi. I el sorteig en si és un mètode, diguéssim, aleatori. Surt una pantalla i em surten les persones elegides, diguéssim. Sí, és apretant un botó, se genera tot un llistat. No tenia curiositat. Gràcies. Passem a votació. Vots a favor? Gràcies, aprovat per unanimitat. Passem al punt cinquè, que seria aprovació de la moció de suport al banc d'ADN per a la identificació dels desapareguts durant la Guerra Civil que presenta el grup municipal de Convergència i Unió. Jo mateix faré una breu descripció. De fet, el primer paràgraf d'aquesta moció ja s'explica clarament en què consisteix, per tant, no caldrà gran cosa més. El primer paràgraf diu així: l'ADN com a eina per a la recuperació de la dignitat i la memòria històrica és una iniciativa per identificar els desapareguts durant la guerra. Es tracta de recollir l'ADN pur dels familiars dels desapareguts per tal que quan s'obrin les fosses comunes relacionades amb la Guerra Civil i la postguerra, 1936-1977, i es facin les exhumacions dels cossos, es puguin identificar de forma ràpida i fiable. Cal dir també que hi ha la col·laboració, perquè això és un projecte que ja ha començat a caminar fa temps, hi ha la col·laboració del Departament de Medicina Legal de la Universitat de Barcelona i l'entitat instrumental de la mateixa universitat, la Fundació Bosch Gimpera, i que es va informar d'aquest projecte també al Parlament de Catalunya i finalment que es va aprovar al mateix Parlament de Catalunya una moció
de manera majoritària de suport al banc d'ADN la modificació de la llei de les fosses i actualització del mapa de les fosses. Aquí també vam tindre l'oportunitat que la persona que ha tirat endavant tota aquesta iniciativa, que és un xicot que és mosso d'esquadra, que és de la Torre de l'Espanyol, que es diu Roger Heredia, que ho ha presentat a molts llocs, ha sortit a la televisió també, ens va vindre a fer una xerrada, hi havia prou gent interessada, gent fins i tot d'altres llocs. Dir que, el finançament que necessita aquesta iniciativa s'ha fet a través d'un projecte de micromecenatge, un Verkami, i després hi ha els punts, hi ha els tres punts directament de la moció, que és que s'endeguin totes les, el primer punt diu que s'endeguin totes les iniciatives per a la identificació de les persones desaparegudes, un segon punt que parla de la difusió, doncs, que per part de les administracions s'ha de fer i s'hauria de fer per tal que això sigui conegut a tot arreu, informant també els treballadors de les oficines d'atenció al ciutadà perquè si hi ha alguna persona afectada, doncs sàpigui on ha d'anar i què se li ha de dir. I un tercer punt, doncs, trametre aquest acord al Departament de Governació i Relacions Institucionals i als membres de la Comissió d'Afers Institucionals del Parlament de Catalunya i també als grups parlamentaris i als ajuntaments de la comarca. Estrictament és això. Alguna observació que es vulgui fer? A veure, estic totalment d'acord amb la moció. Considero que és bo que s'investigui més que res perquè la gent pugui retrobar-se en els seus familiars difunts. En fet, això simplement és trobar el cadàver i tindre la necessitat de trobar la persona que té la família que havia mort. No fica en relació a cap tipus de procediment. Jo el que us vaig comentar, que hauria sigut interessant, que ja de fet aprovaré, però per un futur, és si alguna persona de la comarca, a nivell comarcal o del poble, tingués la ganes o de trobar expedients judicials de gent que va estar a camps de concentració, que va morir allà, donar un recolzament, perquè es pot arribar. Jo en un cas he arribat i he trobat l'expedient judicial. Simplement que això és una mica anar més allà de la memòria històrica. Sapiguer què va passar, com se'l va jutjar, qui el va jutjar, quins són els motius, si els expedients eren barbaritats o eren correctes, més que res. Molta gent no sap per què el seu familiar va anar a un camp de concentració i va morir allí, o va estar 30 anys, perquè mai s'ha arribat a això. Sé que els arxius, si els trobes, pots accedir als expedients judicials, perquè jo he trobat un en un cas, si puc accedir a l'expedient judicial que està en un arxiu militar, i es poden arribar, el que passa és que és dificultós. Vull dir, a lo millor valdria la pena en un futur fer una moció d'aquest estil perquè la gent pugui saber què va passar als seus familiars. De totes formes, la moció em sembla perfecta i la votaré a favor. Gràcies. Per part d'Esquerra. Nosaltres també la votarem a favor. L'únic que, doncs, bueno, creiem que amb el tema este anem molt enrederits a altres països que han tingut altres conflictes semblants, o si no, no semblants com una guerra civil, sinó un conflicte bèl·lic. És una llàstima que s'hagin perdut 34 anys de democràcia amb els quals encara hi havia gent viva que ens podia haver conduït a algunes de les fosses que encara hem d'haver amagades per algun d'aquests boscos. I el que lamentem, però a la vegada celebrem, és que una persona en particular tingui aquesta iniciativa i engegui aquests procediments. Veiem que l'administració tampoc no està molt per la labor, ho hem vist aquesta setmana passada a Flix, on el tinent d'alcalde de Flix ho va denunciar als mitjans de comunicació, que s'havia trobat un cadàver, uns ossos, i presumptament serien unes restes del conflicte bèl·lic de la Guerra Civil espanyola, i des del departament se va fer cas omís del tema i així se va quedar. Creiem que s'han de fer encara molta feina amb aquest tema perquè realment la memòria històrica s'ho mereix i sobretot per respecte a aquelles famílies que van perdre amb algun ser volgut. Res més. La votarem a favor nosaltres. Gràcies. En relació a les teves paraules, jo crec que el que tu expliques és necessari. S'ha fet l'estudi documental i de fet ha sortit publicat en més d'una ocasió en diferents organismes públics i privats llistes de les persones que van haver de passar per este
no? Però està ignomínia. I s'han publicat aquestes llistes. De fet, hi ha estudis ben propers en institucions culturals no gaire llunyanes. I una mica d'acord o en relació al que comentaves, casos com ara doncs, el que tu comentaves de Flix, sí, és veritat, s'ha de treballar, s'ha de dir la veritat, i sí que estic amb tu en que això són temes molt seriosos i que s'han de tractar amb molt rigor i portar-los ben portats, perquè si bé afecten doncs, a persones en particular, també afecten a la nostra història en comú. Per tant, i no és una història fàcil. Pues sí que es arqueallista, dicen que va a ser fusillada y que va a pasar muchas casas de concentración. Lo que no se ha investigado prou es cómo han anat aquests procediments judicials. Yo te digo concretamente, he seguido la línea de un y he arribat a l'expedient judicial. Y de aquel expedient judicial lo que es veu, que es van fusilar 10 persones astúries, en aquel cas no puc dir noms perquè no ho sé a nivell particular, i van ser fusilades en una denúncia de un particular sense proves i sense defensa ninguna. En un procediment d'aquest grossor se van mandar al pare d'una de 10 persones. Vull dir, sense cap defensa, quan s'ha presentat el judicial per un robatori, en l'actualitat se practiquen proves i tothom se defensa i fa 200 folis. Aquí no hi havia ni cap tipus de prova. Vull dir, això jo crec que si algú demanés a nivell comarcal que es pogués tirar el fil i que arribés a les mans del particular què va passar en la seva família o en el seu parent. És això el que dic, que no ara, tampoc és una qüestió que els arxius existeixen i suposo que no els destruiran si han passat l'època pitjor de conservació. Ara ja en la democràcia suposo que es mantindran, però vull dir, és una qüestió de donar un servei a persones que hi ha molta gent que va per de familiars de forma una mica misteriosa. Res més. Gràcies. No cal anar tan lluny, només cal anar 30 quilòmetres d'aquí. Si us sembla, passem a votació. Vots a favor? Gràcies. S'aprova per unanimitat. Passaríem al sisè punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació del nomenament, l'aprovació, si escau, del nomenament del representant de la corporació a la comissió de selecció pel concurs de mèrits per a la plaça del director o directora de l'Institut Escola 3 d'abril de Móra la Nova. Doncs, fruit d'un escrit on hi ha una sol·licitud per part del Departament dels Serveis Territorials d'Ensenyament de les Terres de l'Ebre per tal que s'efectuï un nomenament d'un representant de l'Ajuntament, un regidor, a la comissió de selecció del concurs de mèrits per la plaça de director de l'Institut d'Escola, com a tràmit que engega el Departament d'Ensenyament, el que es proposa és designar la senyora Montse Pedret i Risco, regidora delegada de l'àrea d'ensenyament, perquè ocupi aquesta representació, tenint en compte que la sol·licitud aquesta del Departament d'Ensenyament marca que com a molt el dia 30 d'abril s'ha d'haver facilitat aquest nomenament. Gràcies. Simplement és normativa i pensem que la persona indicada és la mateixa regidora d'ensenyament. Si hi ha alguna observació? Gràcies. Si us sembla, passem a votació. Vots a favor? Gràcies. S'aprova per unanimitat. Passaríem al setè punt, que es donarien compte d'uns decrets d'alcaldia, com se sol fer habitualment. Hi ha una bona colla, intentaré simplificar els enunciats. Decret 1 de 26 de gener de convocatòria de sessió plenària, 2 de 27 de delegació de la competència per a celebració de matrimoni civil, 3 de 10 de febrer d'alcaldia per procedir a la devolució dels 44 dies de la paga extraordinària de desembre de 2012, 4 de 12 de febrer, assabentar-se de les sentències dictades en recurs ordinari interposat pel senyor Jordi Márquez Fernández i recurs d'apel·lació interposat per l'Ajuntament de Móra la Nova, 5 de 17 de febrer d'incoació d'expedient de modificació de crèdit de despeses per l'exercici 2015 de tipus de generació de crèdit, 6 de 17 de febrer d'aprovació d'expedient de modificació de crèdits també de despeses de l'exercici 2015, el mateix tipus de generació de crèdit, 7 de 18 de febrer d'incoació d'expedient de modificació de crèdit de pressupost de despeses de l'exercici 2015 mitjançant transferències de crèdit entre partides, 8 de 18 de febrer d'aprovació d'expedient de modificació de crèdit del pressupost de despeses de l'exercici 2015 mitjançant transferències de crèdit entre partides, 9 de 18 de febrer
d'incoació d'expedient de modificació de crèdits del pressupost de despeses de l'exercici 2015 finançat amb recursos procedents d'una operació de crèdit, 10 de 18 de febrer d'incoació d'expedient de modificació de crèdits del pressupost de despeses de l'exercici 2015 mitjançant transferències de crèdit entre partides, 11 de 18 de febrer d'incoació d'expedient de declaració de crèdit d'un crèdit del pressupost de despeses de l'exercici 2015 com a no disponible, 12 de 20 de febrer de convocatòria de sessió plenària, 13 de 2 de març de delegació d'atribucions per absència, 14 de 5 de març d'incoació d'expedient de concertació d'una operació de tresoreria per import de 300.000 euros, 15 de 5 de març d'aprovació de l'expedient 1/15 de concertació d'una operació de tresoreria pel mateix import abans esmentat, amb l'entitat financera La Caixa i de cancel·lació anticipada d'una operació de tresoreria per import de 200.000 euros, 16 de 12 de març de resolució de recurs potestatiu de reposició interposat pel senyor Jorge Manuel Aureso Pla, 17 de 12 de març de resolució de la suspensió de l'executivitat formulada en el recurs de reposició que ha presentat el senyor Tomàs Sánchez Pinyol contra l'acord de Junta de Govern Local de data 15 d'octubre de 2014 sol·licitada mitjançant recurs de reposició en data 6 de febrer, 18 de 20 de març de revocació de la delegació de competències en el regidor d'Urbanisme, 19 de 23 de març de resolució d'aprovació del marc pressupostari a mig termini corresponent al període 2014-2018, 20 de 23 de març d'incoació d'expedient de liquidació de l'exercici 2014, 21 de 23 de març d'aprovació de la liquidació de l'exercici 2014, 22 de 24 de març sobre personació en el recurs contenciós administratiu 513/2014 interposat pel senyor Julián Rey Vecino i 23 de 1 d'abril de personació en el procediment abreujat número 581/2013 i petició d'assistència lletrada a la Diputació de Tarragona. Després de la lectura dels decrets, passaríem a despatx d'ofici, molt breu, amb sengles cartes d'agraïment de la direcció del Institut d'Escola 3 d'Abril adreçades a l'alcalde i a la regidora d'Ensenyament per la col·laboració en les jornades culturals 1, 2, 3 Acció dedicada als audiovisuals i als mitjans de comunicació. I passaríem ja al 9è punt, que seria pregs i preguntes per part del grup del Partit dels Socialistes. Una pregunta. Ja que hem parlat fa un moment del reglament que afecta el polígon el Molló, podria fer una pregunta. En aquest polígon hi ha una empresa ja instal·lada? No hi ha cap contracte subscrit a cap empresa? Jo tenia entès, no sé si la informació que tinc és errònia, que havia un contracte d'una empresa subscrit ja fa un temps i que per el moment no s'estava executant. Vull dir que la nau, no hi ha una nau construïda allí? La nau és propietat del Consell Comarcal. Però no està llogada a algú? I no està llogada a algú, no està tancat l'operativitat del que sigui cap tasca de funció de... per a la qual s'espera que tingui... Però dic, no hi ha signat cap contracte en cap tipus d'empresa. No. No, però aquí també hi ha reglaments que venen de Consell Comarcal i aquí hi ha consellers comarcals. Alguna informació teniu que tindre. Llavors, jo estic aprovant un reglament de fet que també prové del Consell Comarcal, però estem vinculats al Consell Comarcal. No em podeu eludir que faig alguna pregunta. El reglament és del polígon del Molló entre els ajuntaments de Tivissa i Móra la Nova. Aquí hi ha gent que està incorporar cosa comarcal, si hi ha algun tipus d'empresa, una cosa tan important com aquesta, no em podeu dir que la ignoreu des del punt de vista de regidors comarcals, que estigui allà. Jo simplement pregunto, perquè tinc una informació que no sé si és fidedigna, jo tinc la informació de que la nau està llogada a una empresa i que per el moment no està pagant la renta ni està fent cap tipus d'activitat. No. No és així? No. Cap pregunta més, era l'única pregunta que volia fer. D'acord, gràcies. Per part d'Esquerra. Sí, jo faig la primera pregunta. La primera pregunta és, el grup d'Esquerra Republicana Móra Nova, li agradaria saber el criteri que fa servir l'equip de govern a l'hora de contractar un treballador per cobrir una baixa laboral temporal, ja que la llei preveu, llegiré literalment,
El nomenament del personal interí requereix la realització d'un procés selectiu regit per criteris d'objectivitat sotmès als principis constitucionals d'igualtat, mèrit i capacitat i que es fa mitjançant una convocatòria pública. I això pensem que no s'està duent a terme. Gràcies. Perdó. El criteri és bastant clar i és de funcionament i d'agilitat. Durant els tres primers mesos se pot contractar per aquesta via. A partir del que seria una baixa molt més llarga, hauríem d'estudiar doncs, l'altra viabilitat, que és la que tu esmentaves. Estem parlant de la major part de les vegades baixes d'una setmana, de dues setmanes. Aquesta és la qüestió. Si em permets. Sí, això està bé, però malgrat tot, encara que siguin baixes de curta durada, el que parlem, és cert que la llei preveu que la norma es pot contractar per via d'urgència, però clar, quan la norma, la via d'urgència se converteix en norma, això dona un cert sentit d'opacitat, no?, i de favoritisme. Molts ajuntaments, en línia de les lleis de transparència, han optat per crear, per exemple, aquí tinc l'Ajuntament de Parets del Vallès, fan un llistat de persones a l'atur de la vila i apunten uns requisits mínims, que no m'estendré, però experiència mínima, tenir un grau superior, experiència en el lloc de treball, polivalència, i això es publica amb el nom amb els quatre dígits últims del DNI, tothom sap a quin estat, a quin lloc de la llista està, i quan es produeix una baixa temporal, doncs és immediat, s'avisa el primer, si el primer està treballant passa al segon, i si es nega, doncs salta al final de la llista. I així tothom sap si té una possibilitat o no té una possibilitat, i és un sistema molt just, i la gent doncs, veu que les decisions que es prenen a l'Ajuntament són... I evidentment el personal tècnic de l'Ajuntament és el que fa la catalogació, no?, i l'ordre estricte de les persones que tenen opcions a treballar, no? I això, clar, això facilita que la gent tingui confiança, no?, en les decisions que pren el seu ajuntament. També, això. Gràcies. Dos coses. Estem parlant la major part de les vegades de substitucions, ja ho diem ara mateix, que no passen de les dues setmanes, algunes de les quals afecten el tema de neteges a edificis com Guàrdia d'Infants i com Ateneu. I també estem parlant del tema de la rotativitat, per dir-ho així, de les persones que es dediquen a la neteja de la via pública. I aquí el que sí que estem és en contacte amb Càritas per les necessitats que es puguin seguir. Seguim el criteri del Consell que ens dona aquest organisme. Ara s'ha contractat un vigilant municipal nou, no?, també. És que s'ha fet en caràcter d'urgència. Sí, sí, bueno, és que quan l'urgència es converteix en un procés habitual, això és el tema, no? No és habitual perquè, ja dic, a veure si la gent ara es pensarà que aquí cada setmana es contracta gent. De fet, una de les mancances que arrosseguem tota la legislatura, un dels greuges que arrosseguem, és que tot i poder contractar per la possibilitat que té el nostre ajuntament, doncs per normativa no se mos permet fer. Ja ho sabeu, no al nostre ajuntament, a tots els ajuntaments, a no ser que estigui molt justificat. I cada vegada que hem hagut de fer una substitució amb una persona de la neteja viària, hem rebut una notificació de subdelegació del govern demanant que es justifiqués aquesta, perquè no es permet aquesta contractació. I és el mateix lloc amb la persona que la va substituint. No es generen llocs nous, a desgrat nostre. Simplement és el sistema de reclutament de les baixes, no? Es podria fer, evidentment, un sistema més transparent, només així. A veure, el vigilant no que s'ha contratat és per la baixa per jubilació de Martínez? No. I la via aquesta plaça no la cobrireu? No. I tot és que a qui supleix? A un altre vigilant que està aquí, té una baixa, sí, sí. Era simplement això. Gràcies. Alguna cosa més? Dos coses, la primera, són dues preguntes. La primera és, a què es deu que últimament, els dilluns, hi ha els contenedors del municipi estan a vessar amb bosses de basura pel terra, però no un ni dos, sinó que gairebé bastants,
y cada dilluns pasa el mateix. La meva pregunta, bueno, la pregunta de Esquerra es si es que el dissabte per la nit no pasen a hacer las recollida de escombraries. El dissabte a la nit normalment no pasen mai, pasen el diumenge a la nit, normalment. Lo que pasa que hi ha dies, i últimament és així, que ho passen més tard al recollir. En vez de pasar a les 11 de la nit o a les 12, pues pasen que se ve pel dematí. Això és també s'ha avisat. Ja. No, però la foto, jo tinc una foto feta, per exemple, dels contenedors de davant del col·legi, a les 3 de la tarda quan me canveix amb un fill. I a vegades que passen més tard, perquè són els pobles que van... El diumenge de nit passen, el diumenge de nit abarca pues, tot el dilluns. Vull dir, a part, tenien, fent una nova experiència que era amb un mateix camió fer els dos compartiments, rebuts i orgànica, i això ho fem a vegades que les 3 i les 4 de la tarda, això és veritat. Perquè... No, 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 que sí, no, perquè realment hem, hem vist que bé, comença a preocupar. Sí, sí, no, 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 que va passar un cap de setmana i dius, pues, bueno, ha vingut una avería, ha vingut una baixa o alguna història, però és que ja m'he anat donant compte de que és bastant, bastant operatiu. Per això que et dic, vull dir, per bicompartitisme, vull dir, dos compartiments de rebuig i d'orgànica. I no se solucionarà este problema? No, no, que sí, que jo vam avisar que això ho tenia que deixar, adelantar-ho, és l'horari. Llavors, l'altra pregunta és... Ens ha arribat a les orelles d'un tema d'un plagi. Què en sabeu de tot això? La portada del programa de festes. Sí, sí. Mira, t'explicaré tal com va anar. A través d'uns tuits se va... Jo no ho diria plagi, jo no faria servir això, perquè quan les coses se fan sense mala intenció, parlar de plagi. A través d'uns tuits se va posar de manifest que la portada del programa de Festa Major 2014 de Móra la Nova coincidia amb la portada del programa de Festa Major 2013 d'un ajuntament de l'àrea de Barcelona, concretament, si no m'equivoco, Rubí. I això va ser fet sense cap mala intenció, perquè a més me consta i puc posar-la amb el foc, capturant un document de Google. És una cosa que fem tots cada dia. Entenc jo que la gravetat desapareix, primer perquè no hi ha cap mala intenció. Si està a Google, jo crec que està a disposició de tothom. De tota manera, doncs a partir d'ara ja sirem una mica gat escaldat. No? I perquè ja dic, corresponia a l'any 2013, perquè si hagués sigut del mateix any 2014, d'un mes o dos abans, s'hagués pogut fins i tot argumentar doncs, coses pitjors, però ja feia un any i algun mes d'aquesta utilització per part de d'un altre ajuntament. Finalment, l'autor d'aquesta obra, d'aquesta portada, d'aquest dibuix, se va posar en contacte amb l'Ajuntament demanant, doncs, lo de sempre, no? Que, bueno, que se li restituïssin uns diners. I estem en converses amb aquesta persona. Ja us avanço la nostra postura, que no sé si canviarà gaire, ja dic, com que això està fet sense cap mala intenció, perquè per la presència i ús massiu de les xarxes socials a tot arreu, a les nostres cases, als nostres telèfons, i una mica la inexperiència d'uns mitjans que encara no dominem del tot, a vegades pot ser tots fem coses que no, que no sé si hi ha normatives, les puguin preveure aquestes normatives. I per tant, nosaltres amb aquesta persona en contacte vam proposar-li una, per dir-ho així, una indemnització menor, bastant menor, donat que no hi havia ni mala intenció i a més corresponia a un any anterior, per tant era un fet passat i la podies treure de Google. Tots, jo diria que tots els que som en aquesta sala utilitzem imatges de Google i les utilitzem per a mil coses, no? I això és el que hi ha. Bueno, nosaltres això no és el que tenim entès. L'altre dia, bueno, l'altre dia, això ja fa dies que ho sé, gràcies a una companya d'Esquerra Republicana, a Rubí, que és membre de govern, i em va fer arribar la queixa de que l'Ajuntament de Móra la Nova havia plagiat el programa de festes de Rubí.
y me envía por correo la foto. La foto de Rubí, no, 2013, y agafo el programa que él tenía a casa, pues es que es lo mateix. Escolta, lo acabo de decir, ¿eh? Molt fort. Espera un moment, espera un moment. Que no, y no es el programa, es la portada, ¿eh? Es que, per lo que me ha dit l'Ares, que es la compañía de Esquerra a Rubí, me ha dit que l'Ajuntament de Rubí se ha ficat en contacto con vosaltres. No. No. Y os demanen 800 euros. Sí. L'autor. L'autor, no l'Ajuntament. Ella em va explicar que això és un concurs que es fa i es premia 1.000 euros al guanyador. Sí, em sembla molt bé. Per tant, l'Ajuntament de Rubí ha pagat 1.000 euros per tindre una portada i ara vostès agafen la portada i fan un altre programa a la mateixa portada. Jo ho trobo, la veritat, que és molt fort. Jesús, sí, disculpa, com a... Digues com vulgui, Ferran. Però ho trobo molt fort. Tu quan t'expliquen que una cosa està feta sense cap mala intenció, que correspon a un programa... A un programa de fa un any, que no és ni tan sols un programa del mateix estiu, perquè sent del mateix estiu podries dir, home, cony, pots provocar un greuge econòmic o de drets d'autor, no ho sé, però si correspon a un any passat, un any passat podria ser igual 10 anys passats. Ara, si d'això volem muntar una història, endavant. No es tracta de muntar cap història. Jesús, sisplau. Se tracta, Ferran, escolta'm un moment, jo t'he escoltat. Se tracta de que, escolta, se tracta de que és molt fàcil agafar un programa de festes d'un altre poble, canviar-li el petardo, la data i el nom. Hòstia, xec, una mica d'imaginació. A veure si no fiquem una mica les piles i imaginem alguna portada diferent. No copiem les portades d'un altre ajuntament. Sí, menys mal que no us heu copiat la de Móra d'Ebre i heu ficat el pont de Móra d'Ebre. Ai, és que seria molt fort, ja, vale. Perdona, el pont és de les dos mores, un matís. El pont serà de les dos mores, però l'utilitzem molt a l'Ebre. Jesús, puc, ara? Gràcies. Com a representant de la regidoria de festes, evidentment podem considerar que això... Podeu dir perfectíssimament que pot ser una relliscada. Què? Com ha dit Ferran, se va fer, evidentment, sense cap tipus de dolenteria, perquè a més a més va sortir des de dintre de la comissió. No es va pensar, i jo, des de la posició que estic, vull dir que la responsabilitat ja del primer dia, quan me'n vaig enterar, ja vaig dir que era tota meua, perquè el tancament de la portada la vaig donar jo. En aquell moment no es va pensar. No es va pensar que això podria tindre aquests problemes, ni de l'any 2013, ni del 15, ni del 16. Doncs bé, en aquell moment va semblar bé, la persona que ho va fer ho va adaptar, i en aquell moment no es va pensar res més. Que pot ser, evidentment, no és el més correcte, que podíem, doncs sí, però bé, també va agafar en un moment una mica complicat, que tu o que vosaltres ja sabeu, i que bé, potser jo no vaig prendre la decisió més correcta. D'acord? En este cas. Però el que no voldria és que això donés un debat i a més amb persones que precisament treballen en favor del poble gratuïtament, com vosaltres ja sabeu, i que a més amb tota la bona voluntat del món, vull dir que això, i estic segur que ho teniu clar. Saps el que celebro més, Cristina, de les teves paraules? Que has assumit la responsabilitat, cosa que l'alcalde no la fa mai. Això és el que celebro més de les teves paraules. No, el que passa és que estem parlant de coses diferents. Perquè realment el que pren l'última decisió és el regidor de Tor. Celebro molt, molt, moltíssim, moltíssim, de veritat o de veritat, que quan una persona s'equivoca, que digui que s'ha equivocat, que assumeixi la responsabilitat. Puc ara? Ferran ha fet l'explicació. Moltes gràcies, Cristina, ho sento, de veritat. Ferran ha fet l'explicació, diríem, administrativa. Jo t'estic dient des de dintre de la comissió. El que em sabria greu, ja t'ho dic, és que d'això féssim una muntanya. Home, doncs tampoc no passava res haver-ho fet dos mesos més abans, perquè tampoc passava res i no calia esperar ara. Estava esperant des de l'Ajuntament de Rubí que em diguessin si realment això era així. De tota manera, el que t'han comentat, que l'Ajuntament s'ha de ficar en contacte amb nosaltres o que s'ha ficat en contacte amb nosaltres pel tema econòmic, no és cert. No és cert, perquè nosaltres el que tenim són contactes amb este noi. Que hi hagi algú detrás que li pugui dir tal i pasqual, això ja no t'ho sé dir. Però nosaltres, en tema econòmic, en l'Ajuntament no en tenim cap paraula.
amb este noi sí, i ens hem d'arribar a un acord, i ja està, bàsicament és això, i que s'intentarà que no torni a passar, i que no s'ha fet amb mala intenció, i que des d'aquí, jo et dic, no, el que no voldríem, jo a parlar meu a part, perquè precisament avalo totes les persones que van detrás meu, a que funcioni bé, simplement això. Gràcies. Alguna qüestió més? Gràcies, no ventim més assumptes a tractar, s'aixeca la sessió.